Nosaltres el que intentarem durant aquesta última taula, ja que hi ha molts bibliotecàries a la sala, doncs seria intentar, tenim 4 ponents aquí, donar unes línies a seguir a l'hora d'organitzar alguna activitat inclusiva a la biblioteca, de com ho podem fer. Passo primer a presentar-vos els ponents. Aquí agraeixo que hagin participat, que m'hagin aguantat els 2 correus fins a dia d'avui. Ja no els molestaré més, ho prometo. Tinc a la meva esquerra en Pablo Alegría, és llicenciat en Periodisme per la Universitat Autònoma de Barcelona, actualment cursa Integració Social a l'Institut Obert de Catalunya. Treballa des del 2016 a l'Oficina de Capacitats Diverses i Accessibilitat de l'Ajuntament de Terrassa, on desenvolupa projectes i dinamitza accions relacionades, entre altres, amb la difusió de la comunicació accessible. També treballa al Departament de Comunicació del grup cooperatiu TEP, entitat sense ànim de lucre que fomenta la vida inclusiva a les persones amb discapacitat intel·lectual. Sempre ha estat vinculat a l'atenció directa de persones amb discapacitat intel·lectual en entitats de lleure, programes de respir familiar, centres ocupacionals i centres residencials. Després l'escoltarem. Gràcies per ser aquí, Pablo. A la seva esquerra, els he posat ordenadament perquè així no em creés cap problema. Tenim la Susana Peix, bibliotecària coneguda al nostre món, especialitzada en literatura infantil i en accessibilitat a banda d'escriptora a l'IX. Té el postgrau Accesibilitat i Diseño para Todos de la Universitat Internacional de Catalunya i està cursant el màster d'Accessibilitat per Smart City de la Universitat de Haid i la ONCE. També, tots tenen currículum molt llarg, saps? Clar, jo què sé, però ja que s'ho han pagat, no? També té formació a la Universitat Europea Miguel de Cervantes amb la Fundació Germán Sánchez Ruiz Pérez, de fondos bibliogràficos inclusivos, formació en elaboració de materials de lectura fàcil per l'associació, coneixements de llengua de signes catalana, ja l'hem vist practicar aquí un moment, i escriu articles especialitzats en la web col·laborativa de Bibliotecarios. Recentment ha presentat una comunicació al Congrés Mundial de l'EIFLA, celebrat a Kuala Lumpur, ja ens explicaràs com va anar, i com ho podem fer per anar a Kuala Lumpur, sobre biblioteques inclusives. Gràcies, Susana, aprofito per recomanar els seus llibres, que no han de faltar a cap de les nostres biblioteques. Gràcies. Més a l'esquerra, si no s'han canviat, tenim l'Elisabet Serra, llicenciada en Periodisme a la UAB i en màster d'edició a la UPC. Des del 2008 coordina els projectes editorials de l'Associació de Lectura Fàcil, que tant hem anomenat durant les jornades, revisa i valida les adaptacions a la lectura fàcil per diverses editorials i també adapta un llenguatge planer documents per a administracions i empreses que volen millorar la comunicació amb el públic destinatari. És codirector de l'associació des del 2016 i des de la seva associació, com tots ja sabem, és una associació sense ànim de lucre que treballa per fer accessible la lectura, la cultura i la informació a tothom. Creada el 2003, s'ha consolidat com a centre d'informació i referència a la lectura fàcil. També ja s'ha dit, però acaben de complir 15 anys, per tant, felicitats, benvingut i gràcies per venir. I per últim, l'Alejandra Blanco, que és llicenciada en Humanitats per la UAB i amb un màster de Comunicació Cultural per la UB. També ha realitzat un postgrau de Màrqueting Comercial a l'Escola de Negocis EUNCET, amb títol de l'UPC. Després de treballar durant 10 anys en el món del màrqueting, la comunicació i les vendes a l'empresa privada, actualment fa un any i mig, més o menys, que s'ha incorporat al projecte Apropa Cultura, com a responsable de la seva comunicació. Busca nous equipaments, podeu vindre al vostre ajuntament a tocar la porta i que es vulguin adherir al programa, així com noves entitats socials que s'hi vulguin registrar. Des d'allà posen en contacte el món social, amb el món cultural, facilitant l'accés a les activitats, a la programació habituals i a la participació dels usuaris de les entitats i serveis socials. Fan formació, per tant ens en podrien oferir, en accessibilitat i diversitat pels tècnics de cultura i formacions artístiques en teatre, dansa, música, arts visuals. L'objectiu que tenen és ser molt proactius, treballar amb el sector social i contactar amb entitats i serveis socials. He aprofitat per fer aquesta presentació llarga perquè no vull que es presentin, vull que ens parlin del tema. Clar, jo presento, després es presenten i parlen de què fan allà, malament res. Per tant, anem a començar directe cap al tema. Ens agradaria, ho hem parlat abans, entre Coca-Cola i Coca-Cola, ens agradaria que participéssiu de seguida que volguéssiu, que no esperem els últims 5 minuts i feu cara de pal, volguem dir plegueu ja, sinó que si voleu participar ho podeu fer en qualsevol moment. Però començarem amb una pregunta molt fàcil. Després d'aquestes jornades tots tenim la sensibilitat, tots ens hem fet molt empàtics i ara ja tenim el pressupost, ho tenim tot, però no sabem com crear una activitat. Per tant, ens agradaria que des del punt de vista de 4 persones de diferents àmbits ens diguessin segons el seu punt de vista, la seva experiència,
en què ens hauríem de centrar o què hauríem de tenir com a objectius per fer-ho amb èxit. A veure, Pablo, tu primer. Molt bé, moltes gràcies per la presentació. Albert, t'has estalviat fer-la nosaltres. De cara a fer activitats inclusives i accessibles, a mi m'agradaria començar amb els quatre, després podem anar desglossant els diferents apartats a mesura que aneu fent preguntes o anem parlant entre els diferents ponents. Però crec que hi ha com 4 requisits fonamentals sense els quals és complicat fer activitats inclusives i accessibles. El primer seria la voluntat de l'entitat organitzadora, de la biblioteca organitzadora, de fer-ho accessible i inclusiu. Sense aquesta voluntat, sabent que sent conscient de la importància que té fer aquest tipus d'activitats obertes a tothom, doncs és molt difícil que puguem formar-nos, que puguem contactar amb entitats, que puguem fer tots els requisits necessaris. Llavors, totes les persones que som aquí entenem que aquest pas que és tan important ja el tenim, teniu la voluntat d'obrir les biblioteques a tots els col·lectius i això, primer de tot la voluntat. Entendre que és un dret de les persones amb discapacitat poder participar i que sense una sèrie d'adaptacions se'ls priva d'aquest dret, no poden participar, per exemple, no només les barreres físiques, sinó a la comunicació. Sense aquesta sèrie d'adaptacions no poden participar i que és un deure dels equipaments públics, de les administracions, poder facilitar la participació d'aquesta minoria social, però que és molt àmplia al final. Al final tothom pot estar en un moment amb crosses, pot tenir un accident, té familiars, es fa gran, al final tothom és beneficiari d'aquestes mesures i d'un acte més inclusiu i més accessible, tothom se'n beneficia. Llavors això, primer la voluntat, segon tenir uns certs coneixements sobre els diferents col·lectius existents, el tema de la formació. Llavors l'accessibilitat no és una que s'ensenyi malauradament a les escoles, a les universitats, que sigui part del currículum, però sí que cal una certa formació per poder oferir activitats realment accessibles i inclusives. Llavors, en aquest sentit, animar-vos, segur que ho feu molts, però a trucar als vostres ajuntaments, a trucar a les entitats, a les federacions, a assessorar-vos, a mirar per internet aquesta guia que es presentava avui. Llavors, això, preguntar, que segur que trobareu gent a l'altra banda encantada de poder assessorar i poder resoldre dubtes. Llavors, un cop això de cara a dissenyar l'activitat pròpiament, un requisit també fonamental és tenir en compte l'accessibilitat des de l'inici, no començar lligant ja el ponent, l'hora, la sala, i després, una setmana abans de l'acte, començar pensant en els suports que hi pots afegir a última hora. Llavors, tenir en compte des del principi com un element més de l'activitat el tema de l'accessibilitat. Llavors, una accessibilitat des d'un punt ampli. Abans parlaven persones de diferents col·lectius molt diferents. Tenir no només la concepció tradicional potser d'una rampa o en el millor dels casos un intèrpret en llengua de signes. Tenir una visió més àmplia que inclogui a col·lectius les persones sordes, per exemple, oralistes, que necessiten els subtítols o els bucles, o una persona potser amb trastorn d'espectre autista i necessita potser un entorn més tranquil. Tenir una visió més àmplia a banda de la rampa i potser l'intèrpret, que és el més conegut. I després pensar en l'accessibilitat com un procés, com un camí, que no és fer una mesura i ja està, ja hem complert, sinó potser anar a poc i anar incorporant diferents coses, però com un procés, un repte que no acaba, és continu de millora. I per últim, el tema d'estar molt en contacte amb les entitats i amb les pròpies persones amb discapacitat alhora, en diferents àmbits, tant per difondre les activitats accessibles a través de les entitats que tenen aquest contacte més directe, però també a l'hora de dissenyar. A vegades nosaltres podem pensar que pot interessar una activitat concreta,
però a la pràctica és una altra la que els interessaria adaptar. Llavors també tenir en compte aquesta opinió a l'hora de dissenyar les activitats de les entitats i de les pròpies persones. I la seva valoració un cop han participat de l'activitat, si ha complert les seves expectatives, si era suficientment accessible o hi ha hagut algun problema, doncs tenir en compte també aquest feedback continu i aquesta relació. Llavors, com a passos imprescindibles. Llavors passo la paraula. Molt bé. A veure, jo probablement repetiré algunes coses que s'han dit, però les que repeteixi vol dir que les que teniu que tenir ben com jo, aquesta me la quedo ben guardada, perquè les repeteixo perquè realment són molt, molt importants. Pensem que, jo dic ja des del punt de vista bibliotecari, molts bibliotecaris ens preguntem, jo ja no m'ho pregunto, però m'ho preguntava al principi, per què hem d'invertir tants diners a fer les biblioteques inclusives i a fer-les accessibles si no venen? Per què hem de fer activitats amb intèrpret de llengua de signes si no ve cap sord, si no ve cap persona cega, si no venen persones, perquè vingui una persona en cadira de rodes ja tenim una rampa, però que potser és un tobogan. Vull dir que les rampes han de ser de pujada i de baixada, no només de baixada. Llavors, totes aquestes coses que ens preguntem és el que abans ja han comentat, de que perquè un dia fem una activitat adreçada a persones o que puguis incloure persones amb discapacitat auditiva perquè poses un intèrpret, no vindran en avalanxa. I si ens esperem això és que estem molt equivocats. Aleshores, la idea és, ja ho han comentat abans, que el que hem de fer és anar treballant i a poc aconseguir que vinguin i després fidelitzar-lo. Hem de pensar, però, perquè jo havia de parlar una mica de la part més arquitectònica, de que també s'ha parlat en algunes taules anteriors, de que les biblioteques, aquesta part com que la tenim assolida, doncs no la tenim assolida. Jo penso que hem de començar, i això a les pautes veureu que també surt, hem de començar fent una diagnosi de la nostra biblioteca, saber com està, en quin moment ens trobem i a partir d'aquí comencem a caminar. Comencem per aquesta part arquitectònica, hem de tenir molt present tots aquests punts que ens han dit de quan movem mobiliari, de dir mira que queda molt mona aquesta prestatgeria, la podrem posar aquí perquè així aprofitem l'espai. I després resulta que no estem deixant a l'espai mínim que marca una llei, no és que ens la inventem, sinó que hi ha una llei, hi ha un decret que determina que hi ha unes mesures mínimes que han de complir. I tot això no ho sabem, per tant, formació. És molt important que ens formem i que sabem quines són les necessitats de les persones amb discapacitat i què els hi podem oferir. I què passa? Que cada vegada que nosaltres hem de fer una activitat, jo crec que l'interessant seria, hem de fer una activitat, molt bé, què volem fer? Volem fer una presentació d'un llibre, per exemple, no? Ara anem a veure com la podem fer més accessible. Pensem en una persona cega o amb discapacitat visual. Podria venir a veure aquesta activitat, podria participar? Què necessitaríem? Doncs potser per una presentació de llibre, clar, si després el llibre no el podem oferir en digital, si només és un llibre en paper, també els poden venir. Abans hem vist a la Neus que ens explicava que tenen uns escàners, o els sentit, que ja veu que se sentia com de, que no sé com l'entenen, però l'entenen perfectament, que sembla com un robot que va llegint. Doncs poden venir a una presentació d'un llibre, per què no els hi oferim? L'escàner potser no el tenim a la biblioteca, però la ONCE probablement els hi proporciona. Per tant, les persones cegues poden venir a les presentacions de llibre. És difícil? No, hem de contactar amb ells i dir-los fem aquesta presentació. Una persona sorda podria venir a una presentació d'un llibre? Serveix d'alguna cosa? Doncs no, perquè aquell llibre no el podran llegir. Perquè tots tenim el concepte de que poden llegir qualsevol llibre, no venen perquè no volen, i és que una persona sorda no pot llegir un llibre qualsevol estàndard de la biblioteca, o almenys poques persones sordes, també depèn del grau de sordesa, de quan es va quedar, vull dir, hi ha molts aspectes que s'han de tenir presents. Llavors, quan muntem una activitat pensem com fer-la més accessible. No vol dir que les haguem de fer només per persones sordes, només per persones cegues o amb discapacitat visual o només per persones que tinguin discapacitat intel·lectual. Intentem fer qualsevol activitat de la biblioteca una mica més accessible. Després, tornant una altra vegada a la part de l'accessibilitat com a biblioteques, pensem que la cadena d'accessibilitat no comença a les portes de la biblioteca. Comença des de casa de l'usuari, per la via pública fins a arribar a la biblioteca. Per tant, és important allò que ens han explicat al principi, de tot el que deia de nosaltres ens hem de preocupar de si hi ha places reservades per persones amb discapacitat a prop de la biblioteca. Doncs sí, ens hem de preocupar. I si no estan o estan mal ubicades, doncs nosaltres hem d'avisar. Miri, és que tenim una plaça d'aparcament que està al carrer de baix i resulta que hem de pujar per un carrer que fa pendent. No podíem posar-la una mica més amunt? Són coses en les que ens hem de preocupar els bibliotecaris, perquè si no ho fem nosaltres, qui ho farà? O sigui, hem d'assegurar
que els usuaris puguin arribar a la biblioteca, perquè si no, per què oferirem activitats si després no poden venir? Si primer ens hem de plantejar que arribin de casa seva fins a la biblioteca, que estigui senyalitzada, que sapiguem els autobusos que hi ha, que sapiguem si els autobusos estan adaptats o no estan adaptats, que la senyalització de la via pública sigui adient i que sapiguem que poden arribar, que els guals peatonals estiguin en condicions, doncs sí, no anirem a arreglar nosaltres el gual, però podem fer una nota a l'Ajuntament i dir, mireu, aquí tenim al voltant de la biblioteca, tots els guals peatonals estan en mal estat i s'han d'arreglar perquè les persones han d'arribar a la biblioteca. Vull dir que a nosaltres ens falta molta formació, però podem aconseguir-la. I com a bibliotecaris hi ha coses en les que ens hem de responsabilitzar i no quedar-nos en la frase de com que no venen, doncs no fem activitats. Sembla que us estigui renyant, però estem tots aquí. I jo no sé si m'havia apuntat alguna cosa més per dir, però bueno, en tot cas jo passo la paraula i després reprenem si teniu algun dubte. Hola, tu Albert em preguntaves també per un cop tenim l'activitat organitzada, programada, com la difonem. Nosaltres des de l'associació recomanem això també, que tots els materials de difusió, tríptics, cartells, la notícia que pengem a la pàgina web, el correu electrònic, estigui redactat seguint unes pautes de lectura fàcil. No vol dir que hem de ser estrictes seguint les pautes potser de la IFLA, però sí que tinguem en compte el públic al qual ens adrecem, per tant, quina informació té, quina informació volem que tingui sobre aquesta activitat i què li hem de transmetre. Moltes vegades quan volem difondre una activitat ho acabem dient tot i potser no cal dir-ho tot, hem de tenir molt clar el lloc, la data, l'horari, informar si l'activitat és inclusiva, accessible, de quins serveis, quins recursos té, però no cal donar tota la informació perquè a vegades ens trobem amb correus electrònics interminables, tríptics amb una lletra petitíssima, sense quasi marges, uns interlineats petitíssims que estan informant, estan difonent una activitat inclusiva, però és que aquest material de difusió no és inclusiu. Per tant, ja des d'un començament, quan vulguem donar a conèixer l'activitat, tenir presents unes mínimes pautes de lectura fàcil, utilitzem un vocabulari senzill, concret, del dia a dia, unes estructures sintàctiques senzilles, amb una frase seguint l'ordre convencional, subjecte, verb, complements, evitem subordinades, evitem passives, fem unes frases curtes, intentem utilitzar un tamany de lletra clar que contrasti sobre el fons, tipografies també clares, evitem lletres manuscrites, lletres amb molta ornamentació que són difícils de llegir, fons clar, fons blanc, que contrasti la lletra sobre aquest fons, evitant imatges, que moltes vegades ens trobem amb un tríptic que té una imatge com a fons. Això ja acaba dificultant la lectura i tot l'esforç que moltes vegades es fa en aquesta difusió, després acaba tenint un efecte contrari, que és que no ho estem comunicant perquè el material no és accessible, no és inclusiu. De fet, si un text amb lectura fàcil és bo per a persones amb discapacitat intel·lectual i sensorial, però també és bo per persones nouvingudes, persones que estan aprenent l'idioma del país d'acollida, per gent gran que comença a tenir deteriorament cognitiu, persones amb trastorns de l'aprenentatge, cada vegada a l'aula també estem trobant més amb dislèxies, TDAHs, i persones o neolectores adultes. De fet, amb la lectura fàcil parlem d'un 30% de la població que té dificultats lectores i pensem que encara som optimistes, i segurament és molt més. I de fet, si un text és fàcil, és bo per tothom, que és el que dèiem també avui al matí. Fer-ho fàcil no només beneficia a uns determinats col·lectius, sinó que a tots ens facilita trobar la informació de forma clara, amb uns titulars, uns títols que encapçalen uns paràgrafs ben delimitats. Per tant, és molt important també tenir aquesta present, que l'acte inclusiu comença amb una difusió també que sigui accessible i inclusiva. Passo la paraula. Gràcies. Doncs bé, a mi poca cosa em queda per dir, perquè més o menys ja ho han dit tot. Jo només recollir que és veritat, com deia la Susana, de pensar activitats, a l'hora de pensar una activitat inclusiva, doncs pensar-la àmplia, que no dedicada només a un col·lectiu o a unes persones en concret. Però és veritat que cada persona tenim necessitats concretes. Llavors, jo
combino, no? I penso, bueno, pensem en activitats grans, panoràmiques, que després puguem adaptar. Amb pocs canvis la puguem adaptar, no? En persones amb cada necessitat específica. No? Bueno, nosaltres des de Propa Cultura moltes vegades parlem amb talleristes o amb persones de serveis educatius de museus que imparteixen visites guiades a col·lectius, i són col·lectius concrets, discapacitat intel·lectual amb diferents variants, o jo què sé, persones amb el trastorn d'espectre autista, que tenen segons quines necessitats, persones que venen de salut mental i potser venen medicades i desconnecten més fàcilment d'un discurs, no et segueixen, no connecten amb la persona que explica. Llavors, moltes vegades el que s'intenta és aprofitar la pròpia activitat que ja té el museu dissenyada, l'activitat en concret, i adaptar-la, fer petits canvis per adaptar-se a aquell grup o a aquell col·lectiu. Nosaltres treballem amb grups, és veritat, o sigui, si parlem d'inclusivitat així extensa, doncs serien persones individuals, no necessiten venir en grup, però bueno, seria una pràctica, una cosa important a tenir en compte. I després, a l'hora de rebre les persones, nosaltres parlem sempre com de les 3 A's, que és acollir a les persones, fer un bon acolliment, donant a conèixer, fent-los saber que sabem a qui rebrem. Acompanyar-los en tot el procés, en tot el camí, vol dir que si tenen una necessitat de parar i nosaltres no hem previst parar, que puguem fer-ho, o que necessiten anar al lavabo, o necessiten que parlem més a poc, tot l'acompanyament en concret, i després l'acomiadament. Poder-los acomiadar d'una manera que sàpiguen que seran benvinguts a la propera o que els estem esperant. Llavors, en tot aquest procés, l'experiència és molt positiva i les persones repeteixen. I no sé molt bé què més dir, perquè la veritat és que ja ho heu completat tot molt. En relació a això, quan nosaltres vam presentar el projecte a la nostra biblioteca a diferents entitats, hi havia una persona cega total i li vam explicar les meravelles que faríem tecnològicament a la biblioteca. I ens va aturar de cop i va dir, bé, això està molt bé, però hi haurà algú que m'atengui a mi? És a dir, ell no li preocupava tant si l'ordinador estaria adaptat, si ell podria utilitzar més o menys serveis. Ell volia que quan entrés a la biblioteca hi hagués algú que el pogués atendre, que el pogués conduir, que el pogués orientar, que el pogués ajudar, que l'acollís. Si més no, que l'acollís. Llavors ja l'acomiadament i tot l'altre, però que funcionés com... Perquè és que això deia, jo vaig al CAP i donen el número i pita. Diu, jo soc cec, no veig el número. Jo et dono un paper i has de mirar les pantalles, jo no les veig. Si no fos per la gent que m'acompanya o la gent que amb bona voluntat em diu quin número té vostè, que li estaré pendent de si surt, doncs aquella persona no se'n surt d'una cosa tan bàsica. Doncs a la biblioteca buscar el mateix. Creieu que en aquest sentit la formació nostra és cabdal, més enllà de la sensibilitat, perquè si som aquí ja estem sensibilitzats al tema. Jo crec que ens falta formació. Moltes de les coses que ens passen a les biblioteques és per desconeixement. I també crec que un dels mals que patim és la manca de personal, perquè aleshores si tu has d'estar al taulell de préstec i has d'estar catalogant i a més has d'atendre una persona que fas veure que no la veus, perquè dius, ui, no, que ara em traurà 10 minuts, li tinc que explicar el tal i he de catalogar, ho he d'estar fent, no? Penso que això sí que és un mal i que ens hauríem de fer com una autocrítica a nosaltres mateixos, perquè sí que està molt bé i crec que és importantíssim que ens formem i que moltes vegades entra una persona per la biblioteca, si una persona cega la veiem d'entrada, que és cega, o una persona que ve amb una cadira de rodes la veiem directament. Discapacitat intel·lectual potser no és tan clar moltes vegades i una persona sorda no ho sabem, o que té una discapacitat auditiva. Per tant, primer identificar a la persona que ve, a l'usuari que ve, saber si té o no una discapacitat i després saber com has d'actuar i com tractar-la, però també per això, a banda de la formació, has de tenir el temps de poder fer-ho. I crec que sí que és una de les coses que ens hauríem de plantejar, de que potser, no sé com, bueno sí, amb més personal, per poder dedicar realment, perquè si no acaba sent com allò quan critiquem els metges de que les visites són de 2 minuts i no aixequen ni el cap de la pantalla. Doncs a les biblioteques moltes vegades està passant això, que la persona que està allà tampoc aixeca el cap de la pantalla perquè no pot per la feina.
potser més enllà de la formació, també potser des de les institucions o des de les pròpies biblioteques, no sé com funcionen exactament, jo no soc bibliotecària, però potser es pot treballar amb algun equip de persones voluntàries o potser parlar amb l'administració local o amb alguna administració superior que pugui facilitar el fet de poder fer una borsa de voluntaris que treballin a les biblioteques fent aquest acompanyament. Per exemple, un exemple que potser no és directament igual, però té relació, al Zoo de Barcelona té una persona que volta pel zoo, és del zoo i volta, i llavors quan sent parlar persones que diuen ai, pobra la girafa que està aquí agobiada, saps? I per què la tenen aquí? I fan la crítica del zoo típica, doncs ells s'apropa i explica per què està aquella girafa aquí, perquè l'hem recollit d'un parc natural i aquí li estem fent un tractament X que l'ajudarà a sobreviure d'aquesta manera, si no a la natura hagués mort. Doncs fa aquesta explicació que t'ajuda a entendre el per què està aquí. Potser a les biblioteques potser podria haver una persona d'acompanyament en la que potser li pot dedicar més estona a una persona amb una necessitat especial o que necessita un seguiment més curt, més de tu a tu que no la resta de la població que llegeix les indicacions i fa. No sé, és plantejar solucions, jo crec que més enllà òbviament de fer autocrítica, però llavors buscar una solució, buscar aquells apunts i a on dirigir-se per trobar aquelles solucions. No sé si volies afegir alguna cosa. Reenganxant el tema que deia la Susana abans de com aconseguir que vinguin gent als actes, que potser tenim l'esperança de posar una adaptació i esperar que instantàniament vindrà allaus de gent a gaudir d'aquesta adaptació. Llavors, nosaltres som conscients que l'ideal seria que totes les activitats de manera garantida incorporessin el màxim d'adaptacions possibles, però som conscients que això també té un cost i que els pressupostos són limitats i que potser a vegades cal optimitzar. Llavors, en aquest sentit, una cosa que estem intentant promoure i conscienciar és que, com a mínim, sent conscients que el millor és que fos garantit, que els diferents serveis incorporin les mesures sota demanda. Llavors, en la difusió de l'acte, afegir un apartat que digui si tens alguna necessitat, algun suport a la comunicació, adreça't aquí i llavors tu tens, si reps sol·licituds ho facilites, però si no reps cap sol·licitud, en aquest cas no faries una inversió que en aquest cas no tindries un retorn directe, no tindries un públic directe i la faries servir en un altre acte que sí que ha rebut una demanda. Llavors, per fer això és molt senzill, és posar-se en contacte amb el proveïdor d'accessibilitat, ja sigui llengua de signes o subtitulació o bucle, les diferents adaptacions existents i pactar un temps. Llavors tu tens 3, 4, 5 dies abans i si tu reps alguna sol·licitud ho demanes i llavors tu ofereixes aquest servei durant l'acte. Si no reps cap sol·licitud no et suposarà cap cost i podràs dedicar en un altre acte que sí que tinguis aquesta demanda. Llavors creiem que això potser és una manera de trencar aquest cercle que a vegades hi ha de que no hi ha oferta accessible, llavors no hi ha demanda accessible. Com que no hi ha demanda, no hi ha oferta accessible, almenys facilitar que si reps alguna sol·licitud tu poder posar aquest suport, creiem que és una manera d'anar enganxant a gent i d'anar cada cop visibilitzant més els actes accessibles i portant més gent a aquests actes de diferents col·lectius. Puc dir que no estic d'acord? És que no, jo no estic gens d'acord amb això, perquè penso que els estem posant als usuaris, o sigui, ara jo he de dir que necessito un intèrpret per poder venir a la biblioteca i si ho decideixo avui una hora abans com qualsevol altra persona del món mundial. O sigui, tu pots decidir anar, mira, tinc mitja hora, me'n vaig a la biblio, però jo no puc perquè ho he de fer sota demanda. Saps? Anem a discutir.
No està clar, o sigui, potser no s'ha entès bé, però al principi el que he dit és que l'ideal i el desitjable és posar tot sota, o sigui, garantit, no? O sigui, tu garantir que estarà aquest intèrpret o aquest subtítol sense haver sense aquesta sol·licitud. Però la realitat que ens trobem és que això malauradament no succeeix tot el que voldríem. Llavors, com un primer pas per anar tendint cap a aquestes mesures garantides sempre i en tots els actes, com a mínim facilitar això i potser així conscienciar, perquè potser si no hi ha algun servei que diu bueno, jo faig aquest esforç i tal i no veig un retorn en aquest sentit. I llavors posar tot sota demanda i en un futur que tot pugui ser garantit quan ja fóssim més conscienciats, tinguéssim més pressupost. Fem 2 equips, si Sí, voleu. no estic d'acord, perquè hem dit paciència, no? Hem dit paciència fins que les persones de diferents col·lectius... Però els pressupostos no tenen paciència. Doncs sí, hem de tenir paciència perquè fem 1.000 presentacions que no ve ningú i seguim fent presentacions perquè no deixem de fer presentacions de llibres que a vegades ve una persona o dues. Nosaltres ens hem trobat, Passa això? Sí. Hòstia, nosaltres... Ens hem trobat en presentacions que ha vingut la persona que presenta el llibre i el seu familiar d'acompanyant. Bueno, això sí. Però seguim presentant llibres. Passa que mirem que la família sigui llarga. Sí, no? No, em refereixo. Jo crec que el que hem de tenir, que això ho hem parlat anteriorment, que hem de tenir paciència i no hem d'esperar perquè després, ho ha dit l'Enric, justament, o sigui, el col·lectiu de persones sordes, ho has dit o no, que porten tota la vida que les biblioteques no han trobat absolutament res perquè els bibliotecaris ens pensàvem que no venien perquè no volien, perquè podien agafar qualsevol llibre de la prestatgeria, que no és així, i ara que ja sabem que qualsevol llibre no els hi serveix, tenim llibres en lectura fàcil. I sabem que podem oferir un servei d'interpretació, però no esperem que vinguin demà. O sigui, primer s'ho han de creure i han de començar a venir. Jo faig una proposta. Xarxa de biblioteques, per zones petites, acotades. Cada setmana, hora del conte en llengües signes en una biblioteca. Aquí tenim Penedès Garraf. Doncs Penedès Garraf, cada setmana una biblioteca de Penedès Garraf. I així anem per comarques. Barcelona, cada setmana en una biblioteca. A Barcelona hi ha moltes, poden fer 2. I llavors què passa? Que si saben que cada dissabte al matí hi ha una hora del conte en llengües signes, al final es mobilitzaran. I què ha dit l'Enric? I ho sé perquè ja m'ho diu moltes vegades. Són un públic fidel, però s'ho han de creure i ho han de veure que és veritat. Llavors en aquell moment és quan, llavors sí que podràs dir, quan ja saben que fem activitats, llavors sí que els pots dir, i a partir d'ara, quan vulgueu una activitat amb llengua de signes, la demaneu i us posarem un intèrpret. Llavors vindran els jefes i diran ai, que ara no tenim pressupost. No, però em refereixo, llavors sí que podràs dir sota demanda, però primer hem de demostrar que fem activitats accessibles. Llavors ja vindrà la demanda, però això és un pas posterior. Almenys és el que penso jo, és una opinió, Bueno, aquí tenim el servei de biblioteques, vull dir que avui també seria un bon dia per fer la carta dels Reis, o el tió si sou republicans o tot això, però vull dir, aquí tenim tots els jefes, o el gran jefe està amagat per allà, però hi són, ens escolten, per tant, no sé, igual que altres vegades han donat activitats a totes les biblioteques interessades un cop l'any, doncs podria ser un catàleg d'activitats inclusives únic per a les biblioteques, podria ser una activitat pagada pel servei de biblioteques a les biblioteques més guais, per no dir totes. No sé, si algú del públic té alguna idea a donar, a part de tota la feina que fan, que la fan molt bé, gràcies per tot, però si algú té alguna idea, perquè clar, tu deies, les biblioteques del Garraf, clar, hi ha biblioteques hi ha. N'hi ha que tenen un pressupost arregladet, n'hi ha que no saben què és un pressupost. Per tant, treballem per tots, a tot arreu, a tot el territori català hi ha discapacitats, per tant, potser el servei podria ajudar, a part de tot amb el que ajuda, amb altres coses, o organitzar-nos d'una manera més cooperativa per oferir uns serveis que potser a una biblioteca en particular doncs aquesta inversió li costaria molt o li arribaria tard, no ho sé. Perdona, és que a més, un punt molt fort que tenim a Catalunya, no és per res, és que som xarxa. Que això te'n vas fora i no saben el que és. O sigui, a fora de Catalunya cada biblioteca és de su padre i de su madre. O sigui, i en canvi aquí, si treballem en xarxa, precisament és per això. Doncs vinga, va. Vinga. Ja estem units, doncs endavant. No sé, algú té... Seriosament, no és que sembla que parli de conya, però jo puc dir una cosa? Sí. Amb tot això, que està molt bé, no sé si és primer l'activitat i després la crida, o la crida primer i després l'activitat, però
tot això juga un paper molt important en la comunicació. I moltes vegades fem coses, fem propostes, però potser la comunicació no és l'adequada, no trobem els canals ideals, pensem que penjant cartells al carrer ja ens veuran i ja es donaran compte. Potser un treball interessant que es pot fer des de les biblioteques és posar-se en contacte amb serveis socials de cada ajuntament, parlar, buscar entitats, les entitats, hi ha entitats de col·lectius amb discapacitat, amb necessitats especials. Llavors, posant-te en contacte amb l'Ajuntament, serveis socials col·laborant, creeu també una altra xarxa que és a fora de la biblioteca, sinó cap a la vostra població, al vostre públic que us voleu dirigir, i llavors allà connectar, buscar el llistat d'entitats i fer una difusió a través de l'Ajuntament. L'Ajuntament, nosaltres a Terrassa, el Pablo, jo soc de Propa Cultura i a Terrassa moltes vegades hem sol·licitat l'ajuda de serveis socials perquè ens connectin amb les entitats, perquè moltes vegades no saben que el Centre Cultural de Terrassa o els teatres de l'Ajuntament de Terrassa ofereixen coses o estan dintre del programa. Llavors intentem parlar amb ells i ells ens ajuden a fer aquesta difusió perquè al final les entitats o les persones amb necessitats especials moltes vegades estan dintre d'entitats i les entitats confien molt en serveis socials, tenen el nexe amb serveis socials que és qui els ajuda amb subvencions, amb moltes coses. Llavors, que ho digui l'Ajuntament no és el mateix que ho digui jo que soc de la Propa i els estic oferint coses i no ho saben i és millor que ho digui l'Ajuntament. Doncs, potser buscar vies de comunicació, la persona adequada que digui allò adequat serà qui m'escolti millor i no haig de ser jo. No ho sé. De fet, molts dels clubs de lectura fàcil estan funcionant gràcies a aquesta col·laboració biblioteca-entitat. És a dir, la biblioteca com un nucli cohesionador és la que coneix el territori o, si no el coneix, és en el moment en què comença a fer aquesta introspecció de tot el territori, que coneix, veu que en el seu entorn hi ha entitats d'usuaris que podrien beneficiar-se d'aquestes activitats. I una d'aquestes activitats és la lectura amb clubs de lectura fàcil, amb veu alta, amb voluntaris lingüístics, però és això, aquesta relació que s'estableix entre biblioteques i entitats que estan en un mateix territori i a vegades, com comentaven abans de la Biblioteca Joan Miró, no es coneixien, i és posar-les en contacte i surten projectes molt engrescadors i molt xulos. Però clar, és un territori ampli i s'ha d'anar biblioteca per biblioteca, entitat, hi ha molta feina a fer. Has agafat el micro perquè algú volia dir alguna cosa? Sí. Bé, bona tarda. Em va cridar molt el títol Jornada Biblioteca Inclusiva. Jo treballo ensenyament en un centre de recursos pedagògics. A l'escola avui en dia també s'està parlant d'escola inclusiva. Precisament aquest títol em va agradar molt perquè vaig pensar com una escola o un institut organitza una activitat inclusiva a la biblioteca. Per això estic aquí. Parleu molt d'entitats, institucions, però suposo que teniu al cap que hi ha molts centres d'ensenyament, d'educació infantil, primària, secundària i centres d'educació especial. Som uns bons agents, nosaltres, per fer difusió del que calgui. Ara a mi m'agradaria saber, perquè no ho sé, arreu de Catalunya, així com sé que moltes escoles i instituts van a la biblioteca i fan activitats, quin tant % de centres d'educació especial o alumnat a l'escola ordinària, que ara també se li diu inclusió, participen de les biblioteques públiques amb horari escolar? No ho sé. Però penso que tot això està molt bé, però dic, ostres, al·lucino una mica perquè en cap moment s'anomenen els centres d'ensenyament. M'ha estranyat. No, nosaltres, a Figueres, una de les entitats que englobem en el nom d'entitats és el Centre d'Educació Especial i ells venen a la biblioteca a fer visites, els alumnes, però l'altre dia en parlàvem amb una educadora d'allà, ens deia que fins i tot hi ha usuaris d'educació secundària o primària que ens poden venir a la biblioteca i nosaltres ni els detectem, diguéssim, nens amb Asperger o amb TDA que venen a la biblioteca
i que poden Però tenir... molts d'aquests ja no estan en centres d'educació especial, eh? Estan Ja, a l'escola no, ordinària abans n'ha tots, parlat... O, per exemple, i quan esteu parlant dels nens amb problemes auditius, hi ha els CREDA, el Centre de Recursos, amb problemes d'audició i tal, no? O visuals a la 11, vull dir que això de la xarxa era un objectiu famós de quan va néixer el programa Biblioteca Escolar.edu, la xarxa de biblioteca escolar i biblioteca pública. Doncs conteu una mica amb ensenyament, potser no sóc jo qui em toca dir això aquí, perquè amb algú d'ensenyament que l'he vist, però com a persona que fem seminaris i formació al professorat, assessorament a les biblioteques, animals a dinamitzar la biblioteca, doncs penso que aquí també hi hauria d'haver alguna coseta d'ensenyament, crec jo. La meva opinió, eh? Tothom ho apunta, no, ara? Ja està, apuntal. Hi havia alguna altra consulta? A veure, jo volia dir una cosa que abans se'ns ha ocorregut a l'hora de dinar i que jo no ho havia dit en el moment. A veure, perquè el tema de la difusió, que és això que estem parlant ara, no? El problema gran, com arriben les coses. Aquesta idea que acaba de donar el company, que crec que ens coneixem, em sembla molt bé. Jo sempre, vull dir, avui per exemple aquí hem vist això, no? Experiències i per exemple doncs, el que sempre nosaltres des de la nostra entitat, des de l'Associació Catalana per la Integració del CEC, sempre hem dit poseu-vos en contacte amb la delegació de l'11 del territori. Mira, aquí ha funcionat, estan fent un club. Llavors jo, sabent un club de lectura, no? Sabent això he pensat, bueno, nosaltres tenim, que això no ho he dit abans, una agenda cultural a la nostra pàgina web i doncs, totes aquestes coses ens agradaria perquè és molt fàcil d'utilitzar i qualsevol persona pot posar una activitat allà. Ens agradaria molt que les entitats que facin activitats inclusives, en aquest cas biblioteques, o biblioteques en col·laboració amb altres entitats, doncs les posessin a la nostra web. La nostra web és webacic, o sigui web, acic.cat. Hi ha una agenda que la rebem com 200 o 300 persones. I també que des de les biblioteques li pugueu dir a la gent que existeix aquesta agenda, que ens la poden demanar de rebre-la i gratuïtament la poden rebre. Llavors, jo penso que això és el més important per anar fent aquest treball tan lent que s'ha de fer, d'anar acostumant a la gent a anar a les biblioteques, no? A través d'això, també dels centres de recursos també pot ser. Jo sempre ho he dit, jo he treballat al centre de recursos de la 11 i el més important pel nostre col·lectiu és que la gent es posi en contacte amb el mestre itinerant de la zona, el que porta els alumnes amb deficiència visual de la zona, perquè aquest li dirà als seus alumnes, li pot dir als seus alumnes que vagin a la biblioteca del seu barri i a les activitats i a utilitzar els equipaments que hi ha, que aquesta és la meva, com he dit abans, doncs si hi ha equipaments que s'utilitzin, no? Llavors això és molt important i amb els altres col·lectius cadascú sabrà això, el CREDA, l'entitat que sigui, nosaltres són això, la 11, els mestres itinerants i nosaltres com a entitat petita que som, la petita col·laboració que podem fer és aquesta, oferir una agenda cultural que, per exemple, aquest club de lectura d'aquí de Vilanova es podria aparèixer, perquè encara que sigui una cosa que es fa durant tot el temps, també tenim activitats que duren més temps, que no són puntuals, doncs podria aparèixer. Ara ho he comprovat i crec que no està posada. Per tant, des de la biblioteca la podríeu posar i no cal que siguin només activitats per persones amb discapacitat visual, poden ser per qualsevol tipus de discapacitat. D'acord? Jo voldria contestar a aquest senyor. Per no deixar-te que sembla que has dit una cosa i que ens hem quedat tots. Vale, siguiente, saps? I com que ha quedat una mica així, jo et volia contestar que jo et dono la meva opinió. Jo crec que el tema que nosaltres des del projecte de biblioteques inclusives miràvem per tots els col·lectius de discapacitats i dins dels usuaris de la biblioteca de totes les edats,
inclosos els nens, els infants. Crec que el tema que tu parlaves, biblioteca escolar, la relació de biblioteca escolar-biblioteca pública, no és que sigui un tema a part, però sí que és una cosa que ja s'està treballant a nivell municipal. Jo et parlo de la realitat de Vilanova, fa 20 i escaig anys que tenim un pla d'animació de la lectura que funciona molt bé i venen tots els grups de totes les escoles de Vilanova, inclosos els nens que tenen discapacitat, i si es fa una formació i ve algun nen amb algun tipus de discapacitat, doncs es fa una part adaptada per a aquests infants. Vull dir que sí que és una part que es treballa a les biblioteques, però jo crec que no venia englobat com ho estaves enfocant tu, de la manera que tu ho enfocaves dins del projecte de biblioteques. O sigui, incloem a tots els infants amb discapacitat, tant si venen de l'escola, com si venen d'un centre especial, com si venen d'una escola ordinària, com si venen de casa seva, com si venen del poble del costat perquè no estan en la nostra ciutat. Dins del projecte de biblioteques inclusives estan inclosos aquests infants. Després la relació amb la biblioteca pública i l'escolar seria com un altre dels... Clar, és que biblioteques és com un tema molt ampli, no? Llavors aquest tema seria com un altre dels focus que hi ha dins de biblioteques. No sé si m'he explicat o et convenç. A veure, sí que la biblioteca escolar i la biblioteca pública hi ha d'haver una relació, una xarxa, no? Però jo em refereixo en aquests moments a l'hora d'organitzar activitats inclusives. O alhora quan Déu valtros, si primer hauríem de saber sensibilitzar això que des de l'hora del conte de cada dissabte, doncs comptant amb nantros i nantros que sabem cada responsable de biblioteca o institut és una manera de difondre activitats i que aquests nens, acompanyats de pares o mares o oncles o qui sigui, puguin gaudir de les activitats que vosaltres organitzeu. Amb això em referia. Sí, no, doncs sí que tens raó, potser que faltava un representant també de Creda, perquè realment ja hi comptem des de biblioteques, el que sí que és cert. Alguna cosa d'ensenyament, clar, quan parleu d'entitats, jo no suposava mai que una escola o un institut és una entitat, m'ha xocat. No he volgut dir això. Vull dir, jo ho dic en el sentit que us tenim presents i que nosaltres en particular, però suposo que en general, quan parlem en una ciutat... Cap pare porta un nen en una entitat, no? Que ho sàpiga. Quan parlem en una ciutat o en qualsevol biblioteca de posar-se en contacte amb tota aquella gent que treballi en aquest col·lectiu, doncs lògicament, almenys és que està clar, a Figueres tenim una escola d'educació especial a 500 metres de la biblioteca, doncs aquests passen per la biblioteca, fem les visites, fem tots aquests projectes que estan engegats, compten amb ells, perquè de fet són els mateixos usuaris que un cop grans i sortits de l'escolaritat formen part d'aquestes entitats que estem dient, de l'Altem, en el nostre cas el club social, etc. Vull dir que són els mateixos usuaris que de petits o d'adults passaran per la biblioteca, ja sigui a través de l'escola o a través de l'entitat. Per tant, el terme que he usat és incorrecte, està claríssim, però vull dir que hi treballem, hi comptem, i bàsicament és d'allà on entreguem la majoria dels usuaris que ens visiten, que els fem passar per la biblioteca, que els hi oferim els serveis i que treballem conjuntament amb les escoles, no només lògicament les d'educació especial, però també per realitzar aquestes activitats i per comptar amb ells a l'hora de fer qualsevol cosa. Això, crec que no és el cas de Figueres perquè siguem diferents, sinó arreu de Catalunya. Estem parlant de treballar localment per arribar a treballar en xarxa i cobrir-ho tot. Per tant, si des de la part local treballem cooperativament amb totes les associacions, escoles, centres educatius, entitats, etc., llavors podrem treballar conjuntament entre nosaltres per compartir recursos. El que li demanem al servei de biblioteques és que aquests recursos que uns no arribin, i arribin a través d'un altre espai, diguéssim, que podem crear recursos que es puguin utilitzar arreu de Catalunya, no només aquells que ja en tenen, sinó que es puguin compartir. No sé, alguna cosa més? Allà, l'Anna. Em podeu passar el micro? Moltes gràcies. Seguint la idea de fer xarxa i després de tot el que he sentit, em sembla que, com tampoc no li demanaré la carta als Reis, que jo sóc més de Tió també, voldria demanar, ja que com hem dit que teníem aquí els nostres CAPs, a veure si podríem fer una diagnosi en xarxa. Seria bo en el territori que
que es pogués fer una diagnosi, per exemple, com estan els nostres equipaments i que una persona experta pogués anar a Torredembarra, a Tarragona, a Altafulla i fer la diagnosi de com està l'equipament. I un altre expert un altre dia fer la diagnosi dels serveis. I un altre expert un altre dia fer la diagnosi de la promoció. Seria una bona manera, ideal que fos des del servei i evidentment nosaltres després ja fomentaríem molt la lectura a canvi, però crec que seria bé, no? Està bé, està compensat bé. Està compensat. Aniria bé, si hem de començar per la diagnosi, que avui ens ho han dit, doncs fem la diagnosi en xarxa, sapiguem on som per poder continuar. Està bé pel tió, creus? Em sembla bé. Home, haurem de picar fort. Haurem de picar fort. La diagnosi és genèrica, és de tot, eh? Vull dir, no són diagnosis per separat, es fa una diagnosi de tot en conjunt. Millor, tot junt, ja està, un cop fet. No, és un bon punt de partida, esclar, si no sabem d'on hem de partir, no? Ho podem intuir, no? El que dèiem treballant-hi, no? Que a vegades coses que nosaltres donem per suposades que aniran molt bé, perquè això resulta que ve el del diagnosi i diu no, això no en traurem res de fer això. La diagnosi és molt important, però crec que quan mireu les pautes, que per això portem molt de temps treballant en elles, veureu moltes coses, o sigui, no cal esperar la diagnosi per començar a fer passos endavant, perquè a més no passarem de ser no inclusius a ser inclusiu d'avui per demà. El que està clar és que hem d'anar fent passos, i passos són passos petits, i anar avançant en direcció a la inclusivitat. És com allò de la felicitat, que dius no és el destí, no és el camí, doncs el mateix. La inclusió no és el destí, és el camí que hem d'anar fent. I les biblioteques les hem d'anar fent nosaltres. Per això, si ens formem, serem capaços de veure el com. I el que us deia abans, plantegem-nos cada cosa que vulguem fer. Vull penjar un rètol. Doncs com ha de ser la lletra, com ha de ser la tipografia, això ja és el mateix, no? Com ha de ser de gran, com ha de ser el contrast de color, a quina alçada l'he de posar, perquè resulta que posem rètols a metro 70 o metro 80 d'alçada, metro 70 encara està per sobre de la normativa, però a 2 metres d'alçada. Doncs, oi que no posaríem un cartell allà dalt on estan els focus, perquè diríem no el veurà ningú? Doncs això, quasi cada cosa que fem, és un canvi de xip. Cada cosa que fem a la biblioteca pensem en inclusió i posem-nos de model una persona cega, una persona amb baixa visió, que no ha de ser perquè cega, una persona sorda o amb baixa audició, una persona de talla baixa, una persona amb discapacitat intel·lectual, que també tenim un ventall inabastable de tipologies de persones, i plantegem-nos des d'aquest punt de vista quin pas podem fer. Fem un petit pas cada vegada, en cada activitat que fem, en cada servei que oferim, en cada cartell, en cada carta que redactem, o sigui, en cada informe, o sigui, qualsevol cosa que fem a la biblioteca, el tríptic d'activitats, que fotem uns rotllos allà, que dius, cal posar tanta història? No podem fer seguint les pautes de lectura fàcil, pim, pam, ja en tenim prou. Com podem fer accessible el tríptic d'activitats? A fora tenim un exemple del de Vilanova i la Geltrú, que a més té un codi QR en àudio i el volem millorar, perquè ja hem pensat que les persones amb discapacitat visual potser no poden llegir el codi QR. Doncs estem investigant de com fer-ho per encara fer-lo més accessible. Però podem fer, hi ha una part en àudio de les activitats, doncs pensem com podem fer accessible aquell tríptic d'activitats perquè arribi a tothom. I això, amb la imaginació, si fem pluja d'idees, al final ja sabem que tots ens copiem dels altres. Hosti, això fa aquesta biblioteca funciona molt bé, doncs vaig a fer el mateix. Doncs fem coses d'aquestes. I jo, per mi, jo ja vaig a les conclusions, és aquesta, de que ens formem, que sapiguem el que hem de fer i que cada cosa que fem a la biblioteca ens assentem un moment, no jo anem fent sense pensar, no, ens asseiem, pensem com la podem fer més inclusiva i des de cada punt de vista fem un petit pas. I jo crec que amb això, a poc, anirem fent el camí de la inclusió. Ara hauríem d'anar acabant. Vale, perdó, com una és que moda ara de m'ha conclusió. recordat, però és que hi ha un exemple molt clar al Museu del Joguet de Figueres, justament, que van canviar totes les vitrines, tenien totes les vitrines joguines ficades en vitrinetes i tot petitó i tot perquè ningú pugui tocar i tal, però les van abaixar. Les van abaixar perquè les persones que venien amb cadira de rodes no ho veien, perquè quedava massa alt i fins i tot els nens no ho veien, però abaixant-ho es van donar compte que era més còmode per a tothom, o sigui que a tothom li servia. Llavors, això que la Susana, oi? Sí, la Susana diu, doncs jo penso que al final no només en les biblioteques, o sigui, ho hem de plantejar en el nostre dia a dia amb la comunitat, no? Es tracta de fer un treball
comunitari d'entendre la societat com una comunitat, no? En la que tots hi participem i que avui som joves i demà serem adults i demà passat serem vells si tenim sort i arribem a vells i tindrem mancances. I tot això revertirà en les nostres mancances. Una rampa ens ajudarà, que estigui baixeta ens ajudarà i que jo pugui sentir millor doncs m'ajudarà, i etcètera, etcètera. I al final es tracta de fer les coses pel bé comú, en sentit ampli. Algú vol afegir alguna cosa? Allà al públic. És que ha sigut això del tríptic d'activitats. Clar, un dels problemes és quan ens envien una imatge amb JPG del cartell molt bonic per anunciar un acte, una activitat. I això no ho podem llegir. Està a l'ordinador però no ho pots llegir. I un PDF gràfic tampoc. Llavors, si us plau, reivindico els PDFs accessibles, que no siguin gràfics, o els documents de Word, perquè, i per exemple, això també és molt bo que es pot fer, és quan van usuaris a les biblioteques, els demanes el mail i li pots enviar per correu les informacions. Però, si us plau, que no sigui un PDF gràfic o un JPG. No sé si m'estic explicant. Sí, perfectament. Gràcies. Perquè això els lectors de pantalla no ho llegeixen. Gràcies. Pablo, volies acabar amb alguna cosa? Sí, això, que estiguem avui aquí jo crec que ja és una bona senyal i tornar a dir que l'accessibilitat és un camí a mig llarg termini i animar-nos a fer petits passos i en contacte sobretot amb les entitats i amb les pròpies persones i a poc anar fent més accessible i inclusiu tant els espais com els fons documentals com les activitats també, important. Gràcies. Quedava alguna pregunta? Quería hablar de la biblioteca inclusiva de las personas con discapacidad para que la gente se anime a leer los clásicos, como por ejemplo Tom Sawyer o Julio Verne o libros de cuentos o novelas, que no se lean novelas policíacas ni nada de eso, sino que lean otros libros, por ejemplo, los de las novelas romàntiques o siempre los clásicos. Cristina, la Cristina Flores está trabajando en las bibliotecas de Vilanova i la Geltrú. Y yo me gustaría, ya para acabar, porque parece que queda poco tiempo, ¿no? Que nos expliques, pero brevemente, Cristina, brevemente, un resumen de lo que estás haciendo, que llevas 10 meses ya, ¿no? En las bibliotecas. Explica brevemente lo que haces en la biblioteca. Bueno, doy de baja los libros usados. También animo a leer la biblioteca inclusiva porque quiero que sepan que en la biblioteca solo se viene a leer y novelas clásicas y también... Y animo Estuviste haciendo también con los vídeos, ¿te acuerdas? Sí, los vídeos y que vean películas también. ¿Qué hacías con las cajas de los vídeos? Cambiaba cataduras nuevas por unas viejas. Las carátulas viejas. Y los libros y las bibliotecas infantiles y las fomotecas infantiles también la daba de baja, pero dijiste que estaban fuera de servicios, ¿no? Sí. Sí. Y el otro día también hiciste una visita, ¿verdad? Sí. Hiciste una visita a todos tus compañeros. Sí, una visita a mis compañeros. Una visita guiada y les explicaste cómo funcionaba toda la biblioteca. Sí, cómo funcionaba la biblioteca y enseñé lo que hacía yo, que cambié las etiquetas nuevas de Vilanova vieja para una nueva. Sí. Y después buscaba libros y después cambiaba las etiquetas. Los CDs también, las películas también, y también cambié etiquetas de biblioteca inclusiva a la biblioteca que hablen de personas con discapacidad, que también hay un montón. Y películas. Muchas gracias, Cristina. Sí.
Jo només volia afegir, la Cristina està col·laborant, treballa a la xarxa de biblioteques de Vilanova i la Geltrú, participa al programa Timol, que és per persones amb discapacitat intel·lectual, i aquesta visita la va fer perquè tots els seus companys poguessin saber com funciona una biblioteca, perquè no ho sabien. I a més a mi m'agradaria afegir que la Cristina a més cobra un sou a final de mes, sí o no? Sí. Com qualsevol altre company, vull dir que no és diferent de cap altre, cobra el mateix sou que qualsevol altre company de la biblioteca. Sí. Doncs gràcies a tothom. No, vinga. És que va marxant gent, sabeu? Sí, digues, seré breu. No, jo volia agafar i parlar una mica del concepte aquest del voluntariat, perquè per la meva experiència jo vaig estudiar Pedagogia i Integració Social i sempre els meus professors han fet molt ressò en el tema que el voluntariat està molt bé, però igual que ningú dubta de que un metge ha de cobrar un sou per operar, és curiós que sempre des de tot el que té a veure amb el caire social sempre ha depenut molt del voluntariat, que està molt bé, però seria també molt important tenir present que una forma d'incloure seria agafar a professionals experts perquè facin aquesta tasca, perquè sempre està aquesta idea que tot el que és educatiu és com un plus i realment és molt important. Llavors la millor forma d'entendre i veure que és una cosa que s'ha de tenir present és apostar de veritat per això, que el voluntariat pot servir en petites ocasions, però que en diferents entitats que tot depengui sempre del voluntariat, doncs és una manca de pressupost i de personal i sempre es tira del voluntariat. I simplement ho dic com a reflexió. Gràcies. Ja veieu que tenim molta feina a fer, ens podem emplaçar a les properes jornades, mirar a veure si tothom ja té el diagnosi, a veure on estem i si ja l'any que ve ja estem tots preparats, doncs engegar-ho tot amb molta energia. Gràcies a tothom per haver aguantat fins al final. Després d'aquesta taula hem de posar a punt i final la jornada amb l'acte de clausura, ho farà en Josep Vives, que és el cap de servei de les biblioteques del Departament de Cultura de la Generalitat, però abans vol fer un parell de puntualitzacions, abans de fer el tancament. Josep. No, bueno, de fet la puntualització no teníem previst fer tancament perquè ja és molt tard, però com que en aquesta última taula rodona heu parlat molt de l'administració i a veure què farem, jo estava allà, Llavors tampoc volia que marxéssiu sense sentir què és el que estem fent. És un tema que ens creiem que la Direcció General de Cooperació Cultural té molt a dins, tant el tema dels equipaments escenicomusicals, de fet participem amb el projecte Apropa, com amb la part de biblioteques. Llavors, el que comentava l'Anna del tema de les auditories, aquí hi ha dos temes, un de magnituds i l'altre de context. La magnitud és que sabeu que hi ha 404 biblioteques, més 12 bibliobussos, no ho poso com a excusa, sinó perquè ho tinguem tot al cap. I que quan parlem d'escoles estem parlant de 5.000 escoles. Llavors, són magnituds molt grans, que a vegades ens agafem sistemes o territoris més petitets i ens anem emmirallant i sí, però escolti, és que aquí són 400 biblioteques i 5.000 escoles. Deixem de les escoles, que jo crec que ja queda prou clar la relació que hi ha a nivell local. En el cas de les biblioteques públiques, nosaltres aquest any, precisament, amb les que gestionem directament, que com sabeu són les 3 biblioteques provincials, aquesta feina ja l'hem començat una mica per veure com va el tema i d'aquí què podem aprendre. El que passa que el context és que moltes de les coses que expliqueu aquí no estan a la llei, sinó que nosaltres anem molt més enllà i concretem més. Llavors, clar, si tu has de fer una auditoria necessites saber l'estàndard, i quin estàndard ens quedem, perquè ara el decret aquest d'accessibilitat que estava previst per l'any que ve sembla ser, per el que em diuen, que tampoc serà, que serà pel 2020, el qual ens va tot. L'objectiu d'avui era, ara quan s'acabi de concretar, el tema de les pautes, que si no l'hem presentat avui és perquè encara el podíem acabar de millorar una miqueta més i hem dit, escolta, doncs millor acabar-ho de reblar-ho bé perquè quedi ben concretat i evitem-nos les presses que no ve d'aquí. Entenc jo que amb les pautes que ara tindrem un estàndard, perquè també és molt lleig que piqui un auditor i que no compleixi res. Llavors, amb aquestes pautes, que moltes són recomanacions, que a vegades són de sentit comú i ens ajudarà a reflexionar,
entenem que un primer nivell ja el podrem tenir cobert des de cada biblioteca. Llavors ja mirarem com establir tot el tema dels auditors, que tampoc entenc que n'hi hagin tant disponibles per 400 biblioteques, vull dir que s'haurà de fer... Tot això s'ha de reflexionar. En un sistema, jo entenc que a nivell de... És un tema que s'està treballant molt a nivell local, la proximitat fa molt, però quan intentes fer-ho des de dalt, la logística és molt més complicada. Però ens hi posarem, que vull dir que no anirem tot lo ràpid, que no és el mateix quan tu estàs en una biblioteca pública, vas a parlar amb el director de l'escola i et poses d'acord i pim-pam-pum i ja està muntat, doncs el mateix multiplicar per 400 és molt més complicat, perquè llavors hi ha parts que ja també us ho ha passat a nivell local, que a vegades aneu a parlar amb una entitat i no us foten ni puto caso. Això li passa a tothom, a nivell per dalt també passa, llavors hi ha més sensibilitats i a vegades no n'hi ha tantes. L'avantatge del nivell local és que hi ha 400 nivells locals i mira, molts ja funcionen sols. A partir d'aquí, el context entenc que seran aquestes pautes i a partir d'aquí veurem, tindrem un estàndard a partir del qual podrem veure què és el que ens falta. El que dèieu de les activitats, clar, també aquí ens trobem en la mateixa situació. Només 6 dies d'obertura, multipliquem només 6 per 400, són 2.400 activitats a la setmana. L'any passat a les biblioteques catalanes, a les públiques, es van fer uns entre 60 i 70.000 activitats en tot l'any. Clar, aspirar a que totes elles siguin inclusives per totes les discapacitats que hem vist, home, ho veig difícil. Jo el que sí que puc comprometre des del servei de biblioteques és, per exemple, en els 2 programes que veig més fàcil, que és el de biblioteques, que de fet ja ho havíem pensat, però la qüestió és també com encaixar-ho perquè quedi ben distribuït, és en els projectes que jo veig més clar, que són els de Biblioteques Andeo i el del programa de commemoracions, assegurar a dintre d'aquests programes algunes activitats inclusives, o que incorporin la inclusivitat, perquè l'altra opció també seria fer un programa només activitats inclusives, que jo això no ho veig, perquè prefereixo que les activitats que siguin per tothom siguin inclusives que no fer només un... Però bueno, ho hem d'acabar de mirar a veure què és el millor. Òbviament no seran les 60.000 activitats, perquè a més ja sabeu que les biblioteques bàsicament són de titularitat municipal, però si nosaltres, diguem, inclusivitzant part de les activitats d'alguns dels nostres programes ajudem a que els municipis s'assumin, doncs un cop poses en marxa la maquinària a vegades és més fàcil. O sigui que ho farem. Res més, gràcies per venir i jo crec que ha sigut de les jornades que he anat que no pots dir, ostres, es queda 10 a 11, ha sigut molt avorrit, crec que totes les activitats han sigut molt interessants i res, gràcies per venir i gràcies a la gent del servei que s'ho està currant perquè penso que el contingut ha sigut de molt nivell. Hem pogut veure experiències i hem pogut veure els usuaris i a les entitats, que a vegades ho hem dit, és que no tenim usuaris, doncs aquests usuaris sí que estan en entitats i segurament és a través d'aquestes entitats amb les que hem de treballar per acabar tenint aquests usuaris. A partir d'aquí farem tot el que estigui dintre de les nostres mans. Ja us penso que l'any que ve comencem amb pressupost prorrogat. L'espai-temps a la Generalitat és diferent, és un altre espai-temps dels ajuntaments i les diputacions. Però vaja, que segur que intentarem inclusivitzar algun dels... Aquí després hi ha l'altre problema, que és que trobem un producte que puguem fer-ho. Perquè a vegades ens passa que hem volgut fer coses que no podíem perquè el mercat no ens ho... Per exemple, algú que comentava allò de la plataforma dels e-books i el llibre electrònic. Clar, és que tots els e-books van amb DRM i nosaltres no se'ls podem saltar i no ens donaran els e-books sense DRMs. Llavors, clar, per resoldre aquest problema i tenir una plataforma d'e-books sense DRMs, la llei de propietat intel·lectual de fet ja preveu que es puguin fer adaptacions, ja permet la reproducció per a aquests usos concrets, però llavors hauria de ser una plataforma a banda de Bibliocat on només poguessin entrar persones amb aquestes determinades capacitats, perquè la llei de propietat intel·lectual deixa molt clar que això ho pots fer sempre i quan, perquè clar, si pengem els PDF sense DR, ja m'enteneu què passarà, o dir, no, doncs mira, els audiollibres els poso tots ja, doncs no, ha de ser. Llavors, això entenc que sí que hauria de ser una solució d'estructura
I un e-bibliocat només per específic, que no sé com s'hauria de... La veritat és que no ho sé, ho hauria de pensar, però s'hauria de pensar. Res, que és molt tard. Gràcies per venir. Adéu.